Ahora es el momento de oír al auditorio, preguntas, comentarios, cualquier tipo de cuestión que quieran plantear lo pueden hacer a partir de este momento. La única indicación, como se graba, es que inicien su intervención indicando el nombre y profesión. Bon dia. Soc el Joaquim Vela, soc del Sindicat de Justícia i Progreso i soc tramitador processal. Jo volia fer tres comentaris. Un primer, que agraeixo a la Yolanda que hagi posat sobre la taula el tema de la prevenció de riscos laborals, que és un problema molt preocupant en la Ministeria de Justícia i que genera molts problemes interns i molts conflictes laborals. Però la realitat és que la Generalitat no els ha afrontat bé. O sigui, no es pot ser que en 10 anys hagin trigat 10 anys a fer l'avaluació psicosocial, per exemple, i que encara avui estem esperant la implementació d'aquestes mesures necessàries. Primer punt. Segon punt, volia fer una reflexió de que, bueno, has dit el tema de la promoció horitzontal i la pregunta és per què no la poseu en marxa. Teniu competències, podeu posar-la. És qüestió de voluntat política, també de diners, òbviament, però la podeu posar en marxa. I la tercera és que em preocupa que el primer tema que es preocupa als ponents i a tota les jornades, encara que és normal, és el tema de l'ús del català. I la pregunta és, es tenen dades dels problemes que hi ha hagut de persones que hagin intentat exercir el seu dret als jutjats i no hagin pogut fer-ho? Perquè ben bé és un problema, sí, és cert, s'ha d'implementar mesures, però penso que no és el primer problema de l'administració de justícia de Catalunya. Hi ha molts més problemes que s'han de solucionar, aquest també, però que no és tan prioritari. Gràcies. Muy bien. Y por las opciones primeras. Molt bé. Doncs a veure com... En cualquier caso, yo diría que los ponentes están aquí no en condición de... Yo no estoy aquí por ser universitario. El ponente tampoco está aquí porque sea miembro del gobierno. O sea, el ponente actúa individualmente, no en representación de ningún tipo de órgano. Molt bé. Doncs, certament, jo per això, com que és una jornada de debat i reflexió, pues, realment, com diu el doctor Herbe, pues, jo expresso mi opinió com a professional i en el meu perfil tècnic, però, òbviament, això no treu que jo també tinc responsabilitats de govern i en la gestió. Respecte als punts que deia el company, a veure, certament, la valoració de riscos psicosocials, que és un tema cabdal en el nostre àmbit, per la resta d'assistents, si no ho saben, es va fer una enquesta de riscos psicosocials l'any, si no recordo, si no em corregiu els que ho sabeu, 2006 o 2007, per allà anava, que es va passar una enquesta, un qüestionari, no?, d'avaluació de riscos a tots els treballadors, i certament el departament no ha tingut les seves conclusions fins passat pràcticament 10 anys, perquè no les va tenir, no les va tancar fins a finals 2015 les conclusions. Què vol dir això? Doncs realment que aquest primer anàlisi, jo penso que per molt que puguem implementar les mesures, l'anàlisi estarà desvirtuat ara per tot valor, perquè no és el mateix avaluar un treballador abans de la crisi del 2006, o abans de del 2010, vull dir, quan el 2006 estàvem en època més bollante, i ja van sortir aspectes negatius, en l'avaluació de riscos, que si la féssim ara, segurament passada la crisi, que potser encara podia sortir pitjor. Certament les mesures sí que algunes s'han començat a implementar, sobretot les del Servei de Riscos Psicosocials, que moltes passen per temes de formació, temes de prevenció de riscos, i moltes, com saben alguns companys, passen per temes organitzatius. I aquí tenim competències compartides i, per tant, la tasca és repartida, que això no és excusa, però certament costa més a vegades implementar mesures internes organitzatives, no? I per tant sí que s'han traslladat i entre tots intentarem treballar-hi. Respecte a la carrera horitzontal, insisteixo, jo sóc una profunda defensora de la carrera horitzontal, però també el pas previ, que és l'avaluació de l'acompliment. Vull dir, sense avaluació de l'acompliment no tindrem cap tipus de carrera, cap professional. Primer hem de poder avaluar-nos tots, retre comptes, que per tant som servidors públics i per tant com la part política, la part de govern també ha de poder retre comptes i nosaltres com a treballadors públics també hem de poder retre comptes del nostre treball.
I per últim, l'ús del català. Bé, jo no és la meva àrea competencial, però sí que aquí tenim experts del govern en aquest àmbit, però sí que per la part que jo he gestionat és veritat que des de l'àrea d'inspecció tenim queixes, òbviament que tenim queixes per vulneració de drets i per gent que no s'ha pogut expressar. Que siguin majoritàries o minoritàries o passin un percentatge a les queixes o siguin poques o siguin moltes, jo penso que això no és el més important. Jo penso que la situació del català és un tema de normalitzar, i és el que deia la secretària, una anomalia. Si en qualsevol àmbit de la prestació d'un servei públic tenim un ús del català més normalitzat, ningú entén per què justícia no. I per tant és un tema de normalitzar una situació anòmala. Gràcies. No, comparteixo les reflexions de la companya de taula i simplement esmentar també que a vegades també és una qüestió de sensibilització, de normalització de la llengua, però també a vegades econòmic, és a dir, algunes dades. L'any 2016 el Departament de Justícia va proporcionar 36.000 serveis d'interpretacions i traduccions als òrgans judicials i fiscalies de Catalunya, de les quals, segons sembla, o les dades que s'han fet públiques, un 31% del total de traduccions judicials han estat del català al castellà, representant un cost de, total, el conjunt de, no només la llengua catalana, 3,5 milions d'euros apuntaven, del conjunt de les traduccions i interpretacions. A través d'una bona gestió de la regulació lingüística de l'aptitud, no dic totes, ni molt menys, però es podrien gestionar més eficientment recursos públics per incorporar un argument més de tipus estrictament econòmic, que no és ni molt menys el més important. I que de ben segur que hi ha problemes bastant més rellevants, sense cap molt rellevants, dilacions en la resolució de les causes judicials, la justícia que arriba tard, per posar exemples. Bon dia a tothom. Em dic Sergi Silva, soc funcionari de l'Administració de Justícia i delegat sindical. Jo volia fer dos comentaris. Bueno, en primer lloc, agrair-li a la senyora Aguilar els seus comentaris sobre el tema del règim disciplinari i la carrera professional, que comparteixo absolutament. Sobre el tema disciplinari a la magistrada, la senyora Fernández de Frutos, ella crec que deia que se tindrien que establir mecanismes per exigir responsabilitats als funcionaris, o per lo menos és el que jo entendré. Jo el que vull dir és que el nostre règim disciplinari és el pitjor de tota l'administració de justícia, molt pitjor que el de magistrats i molt pitjor que de lletres de l'administració de justícia. Un exemple, en faltes greus la sanció mínima és suspensió d'empleo i sol. En el cas de, crec recordar que en el cas de magistrats i de secretaris n'hi ha la multa. Per tant, és bastant pitjor en concret per aquest tema. I després dir-los que, clar, la competència és de l'Estat. Crec recordar que el decret, penso que és de l'any 2005, el 796, crec que és, estableix el règim disciplinari, tot i que la Generalitat ha publicat fa pocs dies una part que és exactament el mateix que conté aquest Real Decret. Nosaltres fa molt temps a nivell de mesa de negociació en el Ministeri que volem canviar el règim disciplinari. Volem el mateix com mínim que tenen jutges i secretaris, perdó, lletres de l'Administració de Justícia. Per tant, penso que està debidament regulat tot el règim disciplinari i inclús d'una manera massa regulat que afecta el funcionari de l'Administració de Justícia. I després tinc un comentari per a la professora Pla. I és, a mi no em consta el número ni les titulacions de nivells de català que tenen els funcionaris al servei de l'Administració de Justícia. Però m'atreveixo a comentar-li que crec que supera el 80% de nivells del nivell C cap endavant. Llavors jo penso que els funcionaris de l'Administració de Justícia estan
perfectament formats per afrontar qualsevol necessitat en quant a la dualitat d'idiomes en els que tenim que treballar. Un altre problema, naturalment, és el resta de funcionaris judicials, que tenim que parlar de magistrats i de lletrats. El problema que tenen els funcionaris al servei de l'administració de justícia és que no desempenyem funcions jurisdiccionals. Nosaltres col·laborem amb jutges i lletrats en les funcions jurisdiccionals que a ells pertanyen. Per tant, està molt limitat l'ús que podem fer de l'idioma perquè ho marquen els superiors en els que col·laborem. Gràcies. Bien, supongo que en el contexto que me he expresado y con la rapidez que lo he hecho, puedo ya haber llevado a pensar que lo que estaba planteando yo era una modificación del régimen disciplinario. No pretendo ninguna modificación del régimen disciplinario y lo que no planteaba era replantear las sanciones existentes actualmente. Lo que yo planteo es los mecanismos de exigencia de responsabilidad. Una cosa es que exista un régimen disciplinario y otra cosa es cuándo se pone en funcionamiento este régimen disciplinario y cuántos de esos expedientes disciplinarios acaban con una resolución determinando que efectivamente se ha incumplido la normativa y corresponde imponer sanción. Y lo planteaba tanto respecto al personal funcionario como respecto al personal interino en relación con los supuestos en los que se plantea insuficiencia de rendimiento o no idoneidad del personal interino. No dispongo de los datos, este es un dato que lo tendrá el departamento, pero desconozco cuántos expedientes que abren los letrados de Administración de Justicia porque personal interino en sus juzgados bien adolecen de falta de rendimiento, bien de falta de idoneidad, esos expedientes cómo acaban siendo tramitados y en qué ocasiones efectivamente el personal interino acaba siendo expulsado de la bolsa de interinos. Mi experiencia práctica, y he estado en varios juzgados, es que de los datos que yo conozco, los expedientes que he abierto, los letrados en los que he trabajado en estos supuestos, básicamente por falta de idoneidad, han acabado todos archivados y la persona sigue prestando sus funciones como interino, bien en el mismo juzgado, bien en otros juzgados. Por tanto, mi planteamiento no es en ningún caso que se modifique el régimen disciplinario, sino cómo se ponen en marcha los mecanismos para exigir responsabilidad a los funcionarios o personal interino que trabaja en la Administración de Justicia y no cumple debidamente sus funciones. Bien, yo únicamente querría añadir que respecto a los letrados de la Administración de Justicia, sí que es verdad que ha sido Vox Populi un poco que el departamento al principio, hace ya años, igual no era sensible a las distintas reivindicaciones de los letrados en cuanto a las distintas quejas que podían derivar en la iniciación de un expediente disciplinario. Ahora actualmente existe más sensibilidad en cuanto a la determinación de la inidoneidad, en cuanto a los los expedientes disciplinarios. De hecho, bueno, se refuerza también la función del letrado como instructor de los expedientes disciplinarios. Y sí que es verdad que debería reforzarse, en ese caso, un mayor control de la especialización o de la función que pueda tener el letrado de la Administración de Justicia en cuanto a la colaboración con el departamento a través de comisiones mixtas de distintas a través sobre todo especialmente de Secretaría de Gobierno y Secretaría de Coordinación. Gracias. Sí que m'agradaria afegir en respecte a la nova regulació del règim disciplinari que s'ha aprovat ara recentment, el nou decret, el que diferencia i desenvolupa, no, el règim estatal, el règim general, és que el nou decret el que estableix és quines persones seran competents per incoar i per sancionar, que això el Reglament General de l'Estat, clar, òbviament no ho teníem adaptat a la comunitat, però també una novetat és que estableix, no, que certament els lletrats puguin instruir expedients disciplinaris, com ja es venia fent, però obre la possibilitat a que també s'estableix, no, que personal de la Generalitat, personal propi, pugui fer d'instrucció d'expedients disciplinaris. I això perquè s'ha optat.
Doncs certament moltes incoacions, i com deia la magistrada, no, acaben en arxiu, i nosaltres el que veiem és que hem de diferenciar. Vull dir, el lletrat és un expert en el que passa a la seva oficina judicial, o coneix la forma i la forma de dirigir, i per tant aquells expedients disciplinaris en què s'imputa a la persona, no, la comissió d'una possible falta disciplinària sobre negligències professionals, retards en la feina, òbviament la millor figura és un lletrat. Però quan és un tipus de falta que té a veure amb l'absentisme, amb el control horari, amb accedir, no, a través de bases de dades que no estan autoritzades, treure informació, tots aquests mitjans, hem pensat que aquest tipus d'instrucció d'expedient seria més oportú, no, que instructors del departament fessin aquesta instrucció. Pel que fa al personal interí, res a dir. Jo ara ja no parlo una altra vegada com a govern, sinó com a personal tècnic. Jo els expedients de manca d'idoneïtat, com molts saben, mai he sigut partidària d'ells, no m'agraden, perquè penso que per això està el règim disciplinari, no? El que cal fer és una bona selecció de personal interí, una bona formació, i aquí està la clau. Si tenim personal interí qualificat, a l'expedient de manca de capacitat no és necessari, perquè si hi ha negligències professionals ja tenim la via disciplinària per actuar. Això és un mecanisme que està instaurat a la comunitat, que ara amb la nova ordre hem intentat modificar i enfocar-ho més en la part, no, de formació del personal interí, i que si hi ha alguna negligència el que es farà és tornar a formar aquest personal, però no que tingui un aspecte a vegades com possible sancionador. Gràcies. Sí. Solamente un momento para lo que tú has comentado, es decir, a mí también me sorprende desde fuera esta figura de la falta de idoneidad. Es decir, la falta de idoneidad, cuando se trata de personal interino que ha pasado un proceso de formación, resulta realmente sorprendente, y creo que aquí es otra de las cuestiones que deberíamos plantearnos. Es decir, ¿cómo se selecciona y cómo se forma el personal interino? Es decir, actualmente creo que esa fase de formación práctica del personal interino se está realizando en muchas ocasiones cuando se incorpora a prestar sus funciones ya en el juzgado, lo cual significa que en ese tiempo que se supone que ya viene formado prácticamente, no viene formado prácticamente, y se tiene que formar en ese plazo que está cubriendo una vacante, lo cual provoca evidentemente disfunciones a la hora de adquirir una formación debida de lo que es la tramitación del procedimiento judicial. Evidentemente, en mi opinión, comparto totalmente contigo, los mecanismos de exigencia de responsabilidad deberían ser mínimos si garantizamos lo inicial, es decir, cómo seleccionamos y cómo formamos al personal y cómo determinamos la carga de trabajo. En ese caso, la exigencia de responsabilidad pasa a ser un término secundario. Bon dia. Soc Joaquim Martínez, soc lletrat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i també soc membre del secretariat executiu de la Unió Progressista de Lletrats Judicials. Bona part de la reflexió que hem fet aquest matí ha versat sobre els límits de les competències del departament i quina incidència té aquestes limitacions sobre el bon funcionament de l'administració de justícia a Catalunya. I una part d'aquestes limitacions, al meu pare, ha vingut una mica marcat pel caràcter nacional dels cossos al servei de l'administració de justícia i dels cossos judicials, jutges, magistrats i lletrats de l'administració de justícia. Jo em cenyiré el que és, com diu l'Ignacio, el meu llibre, els lletrats. Jo diria que els lletrats som un cos molt polifacètic, que tenim moltes cares, moltes funcions, moltes competències, moltes responsabilitats, i no totes són homogènies. La magistrada Fernández de Frutos ha dit que és veritat que a partir de les reformes de les lleis processals tenim competències pseudo-parajurisdiccionals. També és veritat que tenim un munt de competències o responsabilitats en relació a competències gairebé administratives, registres, llibres, compte de consignacions. I tenim una tercera vessant de competències que tenen a veure amb la direcció de l'oficina. I des del meu punt de vista, el debat s'ha centrat exclusivament en les raons per les quals havien de ser cossos nacionals i les conseqüències positives de ser-ho,
I en canvi, respecte d'aquesta última de les funcions o competències directors de l'oficina judicial, m'agradaria una reflexió per part de la Yolanda o qualsevol altre membre de la taula, l'Ignacio, respecte de quines són les conseqüències de que dintre d'una pròpia administració, una administració que té la competència per crear direcció i organització dels serveis comuns, no té competències respecte dels que són els seus directors. Quins són els límits entre l'organització, responsabilitat del lletrat, i l'organització, responsabilitat de l'administració? I per treure un tema que està molt, molt al dia, tenim un equip d'avaluació i millora, la pretensió del qual és millorar el funcionament de l'administració de justícia, fer una avaluació del seu funcionament, establir pràctiques que es puguin estandarditzar, i això com casa amb les responsabilitats i competències que tenim els lletrats a cadascun dels òrgans. Gràcies. Bueno, que los letrados pertenezcamos a una administración o que el resto de personal pertenezca a otra puede producir disfunciones o puede producir también soluciones. Que el director de la oficina judicial, que se está implantando, y es verdad que en el ámbito de la implantación puede producir disfunciones, como he dicho antes, en el ámbito, por ejemplo, de las relaciones de puestos de trabajo que no van acompasadas la creación por parte de la Generalitat o por parte del Ministerio de los Letrados de la Administración de Justicia, esto no supone que en un futuro cuando ya esté implantada, porque no nos engañemos, la nueva oficina judicial se trata de una organización para quedarse. Y se trata de una organización para quedarse y que, por lo tanto, tendrá su recorrido. Y una vez que tenga su recorrido, sabremos los resultados. Pues bien, como he dicho antes, la seguridad jurídica es especialmente relevante. Y la seguridad jurídica para el ciudadano, que al final es para el que servimos, tiene que tener claro que se va a llevar un procedimiento de la misma manera en un sitio y en otro. Y la dirección técnico-procesal que nos atribuye a la ley orgánica, creo que garantiza al ser cuerpo nacional esa determinada unidad de criterio. Por otro lado, también en cuanto a las distintas situaciones que se puedan dar en los distintos territorios, sí que es verdad que la figura del secretario de Gobierno o secretario coordinador, digamos que se adapta a esas cuestiones. Ejemplos. He dicho antes que me gustaba dar ejemplos. Hubo una situación en el año 2011 en el cual hubo un concurso de funcionarios del cuerpo de auxilio judicial, de tramitación de gestión, pero especialmente de auxilio judicial en el ámbito de la jurisdicción penal, en el cual se fueron muchos en el ámbito de los juzgados penales de Barcelona. Pues bien, por cuestiones que todos sabemos, de la famosa crisis, cuestiones de carácter presupuestario, pues no se repusieron los interinos correspondientes en un determinado tiempo. Pues bien, durante ese determinado tiempo, el secretario coordinador hizo una instrucción, el señor secretario coordinador en ese momento hizo una instrucción en el cual ordenaba a los letrados de la Administración de Justicia la forma en la cual debíamos, a su vez, ordenar a los auxilios judiciales que debían sustituirse en los otros juzgados para que el funcionamiento de la Administración de Justicia normal, es decir, en este caso la celebración de juicios y toda la importante labor y especialmente función que tiene el auxilio judicial, como en el fondo hasta a veces puede ser la voz del juzgado, porque sin él no sale nada, gracias a esta coordinación tuvimos el buen funcionamiento para el ciudadano. Yo el que veig, cossos nacionals, traspàs de la gestió dels lletrats, podria ser una opció potser més a curt termini viable. Parlaré un moment de les disfuncions per veure després el que comportaria com a millora. O sigui, jo em poso en el lloc dels treballadors i el que veig és que el personal, per exemple, té un control de la jornada i horari. Té uns descomptes a la nòmina per supòsits de baixes d'incapacitats. Té un règim disciplinari diferent. Clar, tu ets el cap amb el que comparteixes oficina i veus que aquell senyor té unes condicions laborals que poden ser millors o pitjors, diferents, són diferents. I per tal, no es crea un sentiment de que estem treballant en la mateixa prestació del servei.
Per tant, si tots juguem amb les mateixes regles i tots tenim un mateix sistema, això a l'hora de donar sentit a la cohesió de l'equip ja és molt. Pel fet de que el lletrat, i com apuntava l'Ignacio, faci tasques que han de compartir amb la resta de territoris de l'Estat, registres, informació, els cossos generals també ho fan. Vull dir, fa la mateixa funció i prestació un gestor processal aquí que Almeria. Per tant, no em preocupa que la funció a hores d'ara i en el marc constitucional vigent doncs tinguem, òbviament, una funció en caràcter estatal. Altra cosa és la gestió. Ja li dic, la gestió d'aquest personal... Per nosaltres, per la Generalitat, en aquest sentit, crec que seria més òptim pel sistema que els poguéssim gestionar nosaltres. I això, per exemple, en el cas dels conflictes, jo ho veig a casa meva. La Generalitat, si jo veig que un cap de servei té problemes amb el treballador, què faig? Crido els dos del despatx i dic, parlem-ne, no? Quin problema hi ha? Parlem. Aquí és molt dificultós, perquè jo no puc cridar un lletrat al meu despatx i dir-li, parlem, què passa? No, tinc que passar per uns canals. I l'altra qüestió és la informació amb la que treballem. Com els secretaris coordinadors poden gestionar bé en els seus lletrats, en els seus caps d'oficina, si tampoc tenen una informació de primera mà de la plantilla, de la situació, de la formació? M'ho tenen que demanar tot a recursos humans. Té sentit, té lògica? Des del punt de la eficiència, cap. Des del punt de vista de l'eficiència, cap. Muy bien. ¿Más cuestiones? Director. Parlem de formació, no? Està obert això? Sí. Dic, hem tancat ja la disciplina, altres aspectes, com tothom d'alguna manera o una altra doncs, ha parlat de formació, crec que tots estem d'acord que la formació és un element clau. No només la formació, jo parlaria d'aprenentatge, que és un concepte una mica diferent. Home, el centre d'estudis, deixeu-me que posi en valor el paper no que fa ara, sinó que ha fet molts, fa molts anys, que ho està fent amb els diferents cossos i professionals que intervenen dins de l'oficina judicial, eh? I no només jutges, magistrats, i a transmissió de justícia i cossos generals, sinó posem també, incorporem metges forenses, incorporem també, fins a un cert moment, també fiscalia, amb la qual cosa la vocació d'acompanyar del centre d'estudis hi és, i ha estat i hi serà. No? Això implica que, home, podríem dir, la detecció de necessitats, com parlàvem abans, de la quantitat de la formació, de la qualitat de la formació, home, és un treball, jo diria, d'artesania, que han fet fa molts anys la Montse, la Cinta i la resta de persones d'aquesta casa, treballant amb els diferents professionals, associacions, òrgans de govern, ja sigui el propi Consell, ja sigui Sala de Govern, sigui amb els secretaris coordinadors, doncs és un autèntic treball d'artesania afilar quin és el programa formatiu cada any, no? Amb la qual cosa jo crec que això és molt positiu i jo crec que dona resultats força positius, com deia, no? No tot és maco, evidentment. Ens trobem doncs que aquest any mateix el Consell General del Poder Judicial ens ha disminuït la seva aportació econòmica, no només a Catalunya, sinó a totes les comunitats autònomes, en quant a la formació de jutges i magistrats, la qual cosa és una molt mala notícia, eh? És una molt mala notícia. Per altra banda, també hi ha un aspecte que no s'ha parlat, però jo la poso sobre la taula, que és el tema de la recerca, de la investigació en l'àmbit de l'administració de justícia. Jo crec que la recerca i la investigació aplicada aporten molts elements perquè qui ha d'aplicar les polítiques públiques les pugui fer amb un major encert. Jo crec que això és una assignatura pendent, que me l'apunto, personalment la tinc com a director del centre per treballar i per potenciar, que és encara potenciar més la recerca i la investigació en l'administració de justícia, sobretot, insisteixo, a nivell de recerca aplicada, perquè ens doni dades, ens doni informació per després fer-les arribar allà on pertoqui i es prenguin les decisions. Aquí tenim l'experiència en el centre de l'àmbit d'execució penal, que aquí sí que ja té una tradició i una trajectòria en aquest sentit i que jo crec que està molt bé i que dona un resultat molt positiu al departament. Bé, doncs bàsicament era fer aquests quatre punts i aquesta reflexió. Moltes gràcies als ponents també. Aquí, por favor. Hola, bona tarda. Soc Xavier Camps, soc coordinador d'Avaluació i Millora Contínua de la Secretaria de Relacions amb l'Administració de Justícia. Alhora també soc lletrat de l'Administració de Justícia en el jutjat de primera instància número 4 de Barcelona. La meva pregunta era, en principi, per la magistrada, el lletrat, i també per la Yolanda, com a representant del... Ja sé que les seves valoracions són a títol personal, no com a representació institucional, però sí que volia saber, en principi,
I cadascun d'ells, cadascun de nosaltres, representem amb una administració diferent, amb un poder, ens ho derivem d'una, en aquest cas el Consell General de Poder Judicial, els magistrats i els jutges, els lletrats del Ministeri de Justícia i per part del departament, si amb les nostres tasques del dia a dia és possible millorar, perquè sabem que hi ha un marge de millora, evidentment, a l'administració de justícia, cal que ens dictin acords, instruccions als nostres superiors per arribar a aquesta concordància, a aquest acord per poder millorar, on necessitem sempre aquesta instrucció, aquesta de les nostres, és a dir, som capaços com a administracions diferents de poder arribar a una millora sense aquest, aquesta instrucció, aquesta diguem com ho diríem, aquest acord, som capaços cadascun com a col·lectiu, diguem, administracions diferents, de poders diferents, de poder arribar a millorar la nostra administració de justícia? Contesten. Bueno, yo por lo que se refiere al cuerpo de jueces y magistrados, nosotros no tenemos una dependencia jerárquica del Consejo General del Poder Judicial y no nos da instrucciones a la hora de resolver los procedimientos ni de tramitar los mismos. La mejora, no sé si te lo planteas desde el punto de vista individual de qué podemos hacer nosotros para mejorar la administración de justicia. Yo creo que los jueces y magistrados lo hacemos todo lo posible para mejorar la administración de justicia, es decir, teniendo presente que creo que desde el año 2010 no se ha creado ningún juzgado, que el número de tramitación de expedientes se ha elevado de forma desmesurada y que en Cataluña, por ejemplo, creo que básicamente todos los órganos judiciales están en una carga de trabajo de más del 150% marcado por el propio Consejo General del Poder Judicial, pues poco más te puedo decir de que creo que estamos haciendo todo lo posible sin necesidad de que nadie nos diga qué es lo que tenemos que hacer. Lo que sí que yo esperaría del Consejo General del Poder Judicial es la adopción de medidas que garanticen la creación de plazas judiciales, la creación de juzgados, la dotación de medios tecnológicos y una adecuada organización de la carga de trabajo. Creo que esto no depende de nosotros, esto depende del Consejo General del Poder Judicial y de la función que realice, pero creo que los jueces y magistrados estamos superados en la realización de nuestras funciones y además tenemos que tener en cuenta que en relación con lo que es la oficina judicial cada vez más se nos ha ido separando de la oficina judicial, es decir, nosotros ya no intervenimos en la oficina judicial y hemos acabado como gestores de tramitar las resoluciones judiciales y el impulso del procedimiento queda alejado de nuestras posibilidades. Por tanto, a diferencia de lo que pueda ocurrir, de lo que puedan decir los letrados de la Administración de Justicia, podrían decir los fiscales o el resto de cuerpos, nosotros este principio de independencia, que puedes verlo desde un lado o desde el otro, motiva que no recibamos las instrucciones, pero yo sí que creo que el gran número de jueces y magistrados pues realizamos una labor de mucho esfuerzo personal a la hora de realizar nuestro trabajo y de asumir la carga de trabajo. Habrá de todo y también creo que en este punto, evidentemente, el régimen disciplinario es el que es, pero creo que también hay que ver cómo se trabaja en cada uno de los juzgados. Y lo que no puede dejar una administración y el Consejo General del Poder Judicial es a la voluntad y al esfuerzo personal de cada juez o magistrado que funcione mejor o peor la administración de justicia. Bueno, gracias, Xavier. Respecto a los letrados de la Administración de Justicia, bueno, en primer lugar, también trabajamos, ponemos esfuerzo cada día, si no más, al menos igual que los magistrados. Cuanto a las instrucciones que se pueden dictar por parte de los letrados de la Administración de Justicia, o si se ha entendido bien la pregunta, que era si era necesario, está claro que no deja de ser una organización de un juzgado en el que si todo funcionase conforme a lo que estableciese la ley, por tanto tendríamos la instrucción de la ley, no habría problema, pero es obvio y todos sabemos que hay problemas en el día a día o hay, digamos, cuestiones prácticas que se han de establecer por instrucción, bien sea por el letrado, bien sea por los secretarios coordinadores o los secretarios de gobierno. Los letrados sí que en el ámbito de la fe pública somos independientes en ese sentido, pero en los otros ámbitos, al igual que sucede con el cuerpo de fiscales, porque en cierta manera tenemos una estructura muy parecida a los fiscales, tenemos unas instrucciones que no desmerecen en ningún caso la función del letrado de la Administración de Justicia, igual que en ningún caso desmerecen a los cuerpos generales que se dicten instrucciones en el ámbito del día a día por parte de los letrados de la Administración de Justicia. Jo, la resposta primera que em ve al cap és que no és que sigui necessari, sinó que és una opció.
O sigui, per mi la figura en qualsevol organització d'un cap, d'un directiu, en aquest cas d'un lletrat o del departament, doncs la direcció, el que han de marcar és els objectius i el full de ruta, no? On volem arribar? Allà. Com s'arriba allà? Bueno, això, els que hem estudiat doncs, polítiques públiques, tens dues vies, o polítiques top-down, que es diuen, no? De dalt cap a baix, i ho farem així i el camí serà aquest, o bottom-up, de baix cap a dalt. I els treballadors, les bases, els que millor coneixen realment, no? El dia a dia, el com fer la feina, també et poden dir com podem arribar a aquest objectiu. El que sí que està clar que hem de fer tots una reflexió, és a dir, portem unes dinàmiques de treball moltes vegades heretades, que treballem amb una inèrcia i les coses han canviat. Vull dir, segurament en molts centres de treball tenim més càrrega de treball i tenim menys personal a vegades. Doncs dir com ho afrontem, doncs cal fer una revisió dels processos a vegades, de com estem treballant i veure que hem de canviar hàbits. Hem de canviar hàbits i formes diferents. L'administració electrònica és una gran ajuda i en això ens hem d'acollir, però a vegades són revisió de la feina interna com la fem. Però insisteixo, el que treballa el dia a dia és el que més coneix com. El que marca els objectius és el de dalt. Hola, soc Montserrat Ingla i treballo al Departament de Justícia de les Terres de l'Ebre. La meva pregunta va per a Anna Maria Pla, en el sentit que la situació que tenim del català als jutjats la coneixem sobradament tots, però sí que ha parlat també de la vulneració sistemàtica de l'acord de les llengües minoritàries d'Europa i que cada 4 anys reiteradament la Comissió demana a l'Estat, al Govern de l'Estat, que rectifique o adapte la normativa al que van subscriure, en fi, al cap en allò que van signar i que assumien com a propi, i que reiteradament és així i reiteradament no passa res. Se pot fer alguna cosa des de Catalunya, que és una de les comunitats autònomes on afecta la vulneració d'aquest conveni? Se pot incentivar l'Estat perquè faci alguna cosa, tingui alguna reacció, o ens hem de conformar en no fer res? El conveni no contempla cap règim sancionador en cas d'incompliment i realment una situació com la detectada en els cicles de control respecte a Espanya, en aquest cas particular, que trobem reiterat en els diferents cicles, diguem-ne, no es dona en cap altre estat, que hagi signat el conveni a nivell del Consell d'Europa. Són recomanacions, es van reiterant, cal voluntat política per endegar les reformes legals pertinents. Sí que és cert que el conveni internacional no ho ha de ratificar en virtut de l'article 96, forma part de l'ordenament jurídic intern, vincula tots els efectes, és vinculant jurídicament els efectes que aquí interessen, però realment ens trobem en una situació inèdita. Soc Jaume Raiz, secretari coordinador provincial de Girona. La meva pregunta va adreçada a tu, Iolanda, per una cosa molt específica que has esmentat a la teva intervenció. El programa Compartim. Has dit que efectivament és trist veure com no hi ha cap programa Compartim dintre de l'administració de justícia. Jo m'agradaria recordar que l'any 2013 la secretària, la lletrada directora del Servei Comú Processal de Girona i jo mateix varen proposar al Centre d'Estudis Jurídics entrar en un programa Compartim, perquè era el moment en què s'estava començant a implantar oficina judicial, teníem Girona, s'estaven implantant 2 llocs més a la província de Barcelona, que ara no recordo en concret quins eren, i ens semblava una qüestió molt interessant. En aquell moment, malauradament, la nostra proposta doncs, no va prosperar. Jo ara properament, com ja saps, he de cessar en el meu càrrec i quedaré precisament escrit al Servei Comú General. Així és que si voleu tenir un primer programa compartint dintre l'administració de justícia, ja teniu un voluntari. D'acord? Gràcies. T'agraeixo, Jaume, la intervenció. Dir-ho que ho desconeixia, però és una molt bona notícia que encara segueixis amb ganes, perquè normalment el que passa amb les comunitats de pràctica, que quan funcionen, quan hi ha el suport de la direcció, també us ho he de dir, si els treballadors poden tenir moltes iniciatives en fer grups de treball, grups de millora, però si no hi ha el suport dels respectius de dalt,
No funciona, no funciona i és així. Serà molt benvingut, jo al Parlament meva ja faré el que pugui per fer un push de que surti endavant, perquè, i ja et dic, i és important no perdre les ganes, perquè a vegades quan fas un projecte, que a mi també m'ha passat, i no trobes el recolzament i no surt, és no perdre les ganes, i això sí que ho trasllado tot l'auditori, no? Que quien consigue, hay quien la sigue, la persigue. La consigue. No hay más cuestiones, pues suspendemos esta sesión y a las 15:30 se iniciará la quinta sesión. Muchas gracias por su atención.